El de 2014 serà un Mundial Barça, segons el Nou Esportiu, ja que la nombrosa aportació de l'equip català marcarà el Campionat del Món del Brasil. El diari entrevista també Akbar Al-Bakr, conseller delegat de Qatar Airways. L'acord amb el Barça és molt més que un contracte de patrocini. L'Esport dedica la portada del passi d'Espanya al Mundial del Brasil. Samba roja. A la part inferior destaca que avui fa 9 anys del debut de Messi amb el Barça. Va ser a Montjuïc en un derbi contra l'Espanyol. A la part superior, la polèmica decisió de la Junta culer. Cap nen podrà entrar al Camp Nou si no té entrada. Mundo Deportivo també dedica la portada a la classificació d'Espanya pel Mundial del Brasil. A la part superior destaquen la baixa de Xavi Alonso de cara al clàssic Barça-Madrid. A la part inferior, un combinat de cracs blaugrana. Messi es recupera i Neymar fa un bon partit amb el Brasil. En pàgines interiors aborden la rotació més difícil de Tata. El dia del Barça-Madrid haurà de seure, segons el diari, o bé Cesc, o bé Xavi, o bé Iniesta. També la selecció anglesa disputarà la Copa del Món del Brasil. El The Times li dediquen la foto de portada a Wayne Rooney, the man of the match del partit d'ahir contra Polònia. L'equip dona la benvinguda de nou a la selecció francesa. Amb la victòria d'ahir podran jugar a la repesca. La selecció portuguesa de Cristiano i Pepe necessitarà hores extra en la repesca per ser al Mundial, com indica el rotatiu a bola. Les últimes notícies, diari Xile, explica el passi de la Roja amb una portada que li sobren les paraules. El diari, però, s'atreveix amb un puro corazao. El Mercurio equatorià, selecció rival ahir de Xile, titula La Tri, 3 cops mundialista. A Mèxic, la premsa carrega sense contemplacions contra el combinat azteca. Gràcies a que els Estats Units van guanyar Panamà, els mexicans poden jugar a la repesca, encara que perdessin contra Costa Rica.